parlaran, faig una rosa a casa meva i paro la taula i ajudo a... I aquesta una mica és la meva funció, no? El remoure consciència. Quan toques amb dones que ja pues, tenen una... Quanta gent hi ha que ve de la GB? Sí, sí. La majoria. I que això està en el discurs de la societat, no? Amb qui vol parlar? Els instituts. Quan hi ha un problema de cuinar, acaba de posar una rentadora, tot això es va explicar. No m'he de portar perquè al final amb les preses de l'ordinador, els fets, però clar, arriba el pare i l'última foto que es veu de l'anar va néixer l'any passat, el cicle que el tenia mamàs el 2017. Sí. Què era? Jo soc historiadora, de les facilitats d'història de gènere. Vida. Una directora... No sé si nos metemos a resolverlo o miro para... Esa persona